Súper, sóc a França, a Futuroscope Le Parc. He vingut fins aquí per portar carnets de súper als nous habitants de Futuroscope. Però no els repartiré tota sola súper. Espero reforços. Soc el Marc del Prat. Soc la Marta, de Valls. Jo sóc la Sara, de Barcelona, i nosaltres tres hem guanyat el concurs de cada súper pintar un llibre. I jo sóc en Sergi, de Santa Coloma de Gramenet, i he guanyat el concurs Superpoetes. Per això venen a Futuroscope. Som-hi! Hem de donar els carnets als nous habitants del parc, però abans toca... Divertir-se una mica! Everybody's talking all this stuff about me. Why don't they just let me live? I don't need permission, make my own decisions. That's my prerogative. They say I'm crazy. Everybody's talking all this stuff about me. Why don't they just let me live? They say I don't need permission, make my own decisions. That's my prerogative. It's my prerogative. Súper! Ja hem arribat a casa dels nous habitants de Futuroscope. Els donem el seu carnet de súper? Sí! Ràpid!